Si algú es pregunta quines són les dues activitats econòmiques més importants a Blanes, la resposta pot semblar evident: el turisme i el comerç. És precisament per això que el proper punt de trobada organitzat per la CUP, Candidatura d'Unitat Popular, proposarà un debat obert a tothom, ciutadans, entitats, organitzacions, associacions de veïns i tot tipus de col·lectius, per intercanviar opinions i reflexionar sobre el futur d'aquestes dues activitats. Els punts de trobades el fem totalment obert i en aquest cas concret de comerç i turisme ens adrecem ja, vull dir, públicament a totes les associacions de botiguers, de comerç, d'hostaleria, perquè vinguin i que entre tots sumem. Perquè a veure, la situació fa que això necessita un revulsiu. Segons Esteve Burcet, la CUP ja té clares algunes propostes per tal de millorar aquests dos sectors, però volen recollir el màxim d'idees i de suggeriments possibles. Bàsicament el que volem és que assisteixi molta gent, recollir un gran volum d'idees, donada la situació com està d'estancament, i també d'alguna manera explicar quatre ratlles o quatre línies de tot el que venim treballant des de fa temps sobre el tema de comerç i turisme nosaltres. Per tal que el debat sigui el més enriquidor possible per totes les parts i com que es tracta de dos sectors amb molta presència a la ciutat, des del col·lectiu esperen que la participació sigui més elevada que en d'altres ocasions i conviden a tothom, amb independència de la seva ideologia política, a anar a la biblioteca al debat. La crida que la gent vingui, participi, que expressi els seus punts de vista, no? I organitzar una taula rodona i exactament un punt de trobada on tothom es pugui expressar i puguem recollir entre tots a veure si arrenquem i despeguem una mica, no? El punt de trobada sobre comerç i turisme organitzat per la CUP tindrà lloc, com dèiem, a la Biblioteca Comarcal el proper dilluns a partir de les 8 del vespre.